Paper i cartolina provinent d'explotacions forestals sostenibles certificades. Impressió amb tintes vegetals. Coberta protectora biodegradable. Assessorament personalitzat de correcció i disseny. Producte de proximitat. Tota la producció es realitza en empreses valencianes. Compromís social. Elaborades per Mesmas Manipulats, Centre Especial Ocupació. Puntualitat. Garantint que rebreu les agendes en la data acordada.